I una vegada habilitada la nostra botiga per l'administrador, ja podem observar que en el llistat de botigues general la nostra botiga ja està entrada. Si anem al llistat de botigues i desplacem avall, podem veure que la nostra botiga està aquí entrada. Bé, tornem al nostre compte, a la part d'administració, per poder ja començar a entrar productes. En aquest cas entrarem un producte simple. Si anem a la pestanya Productes, a dalt a la dreta, afegir un producte. Bé, escollim una imatge, com en l'altre cas penjar un fitxer des de l'ordinador, seleccionar fitxer i seleccionem el fitxer, en aquest cas, doncs, de la Peppa Pig, que és el primer producte que entraré. Establim la imatge principal, posem un nom al producte, que serà el títol d'aquest, que ens apareixerà a la botiga. Li posem un preu de venda, aquest preu de venda està amb IVA inclòs, i podem escollir també si està en oferta, posar aquí el preu també. Una categoria, en aquest cas és infants, joguines i peluixos, i una etiqueta que en aquest cas podem posar, per exemple, peluix. I finalment una breu descripció d'aquest producte. I crear un producte. Ara se'ns crea el producte i se'ns obre una fitxa amb més característiques que podem posar d'aquest producte. En aquest cas és un tipus de producte, és simple. Veiem el preu, que també l'hem posat anteriorment, la descripció i altres característiques que explicarem quan expliquem el producte variable. En aquest cas li hem dit que el preu era de 10 euros de venda, ara li hem d'indicar que aquest preu té un IVA corresponent i aquest IVA l'escollirem en la pestanya de classe d'impost. Classe d'impost li indiquem que és del 21% o del tant per cent d'IVA que correspongui. I ja podem gravar el producte i aquest ja se'ns queda gravat dintre de la pestanya Productes. Serà el primer producte que tindrem a la botiga.